Per què mous el cap quan parles? No. Sí. Ja no moc el cap. Sí, el mous. No, jo no el moc pas. Va, folla'm. Perdó, però no pot ser avui. Per què? No en tens ganes? Escolta, escolta. Et follaré quan tinguis la regla. Segueixes movent el cap quan parles. Que moc el cap? No cal que ho neguis. Jo no moc el cap. A mi ja no m'enganyes, mala puta. Mou el cap ara. Ja no el moc. Doncs a mi m'agrada com mous el cap. És cert. Ja no el moc. Doncs jo crec que sí. De fet, ma mare es pensa que tens Parkinson. Ara la coneixeràs. Saps què sé fer? Què saps fer? Ja no moc el cap quan parlo. Com? L'estàs movent, val? Jo passo. Com dius? Que els teus amics són sopes i ningú els hi diu res. I a mi? M'agobieu perquè moc el cap? Que són sopes. Sí, són sopes. Sopes. Ja no moc. Val, d'acord. Farem una prova. I si mous el cap em regales les calces? Avui no pot ser que m'ha vingut la regla. Per això mateix.